Hòstia, això és tan històric. Això és tan històric. O sigui, no sé, és una passada, tio. En 5 minuts ha deixat tot això blanc. És una passada. Històric, històric. Plaça Lesseps, 8 de març, les 4:34 de la tarda. Impressionant. Impressionant. Estem emulant l'any 62. Tant de bo duri 7 o 8 hores més, això. Hòstia. Deixarà Barcelona mig col·lapsada. Hòstia, tu. Quin mantell blanc, tu. Mare de Déu. Quina passada, tu. Hòstia, això és no sé... És que no es veu l'edifici blau, tu. No es veu. Ara bufa d'est, ara bufa...